Josep, s'acosta la borrasca. No, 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 ja està aquí la borrasca. La borrasca està aquí, mira. Ens hem parat un moment de fer les caixes, hem parat el Lluís, hem parat a la Paula, hem parat al Josep, hem parat a l'Eric, hem parat als clients, per poder-los dir les nostres recomanacions d'aquest Sant Jordi. Sí, senyor. I en tenim sis. Comences tu. Sempre un clàssic. Un clàssic que té 100 anys. Catalans del 1918. És un poema. Un poema en prosa. Boníssim. Fa retrats de personatges, però Foix és Foix i se'n va. Si voleu viatjar... Jo tinc un clàssic també, perquè Males Herbes m'ha recuperat el Quim Quima de Marieria Campmany. I jo no l'havia llegit mai, i ja la introducció m'ha fet molta gràcia, perquè ella li escriu a la Virginia Woolf, que va fer l'Orlando, això és una còpia de l'Orlando, i no se n'amaga. I li diu, jo pensava que per ser escriptora, com que l'havia vist a vostè, senyora Virginia Woolf, s'havia de ser prima i no tenir pits. I clar, tu t'imagines a l'Orient de Campmany com era, i clar, ja era, i diu, clar, la va frustrar la Virginia Woolf fins que va trencar el malefici fent el Quim Quima, un Orlando català. Parlàvem de retrats barcelonins amb en Foix, i he gosat fer un llibre d'un retrat. Més ben dit, el Jordi Garcés s'ha fet el seu autorretrat i jo l'he escrit. Barcelona també, 100 anys de Barcelona explicats pels records d'una persona. Tot una aventura. Que has fet això de... He venit a hablar de mi libro, eh? Naturalment. Llavors, jo he agafat un conte de la Notom. I la Notom, que sempre cada any treu el seu llibre i es posa allà a la portada perquè ella sempre es fa el seu retrat, reprèn una cosa que va fer el Barba Blava, que és agafar un conte tradicional i explica la història del nen més lleig del món, que es troba amb la noia més bonica del món, i junts en paral·lel van fer la seva vida fins que es troben. I ahir m'ha fet riure molt. Penso que és un llibre fàcil de llegir. La Notom és divertida. Sí, i a més feia temps que no en treia un de potent, i aquest trobo que l'ha encertat. L'ha tret Anagrama, i en castellà no me'n recordo, en català... Jo, també, Anagrama. També, doncs això. Com que jo estic a Barcelona, també he de fugir de Barcelona, com tots els barcelonins, hi ha un llibre de muntanya. Tu a la muntanya? A mi no m'interessa gens ni mica, però el llibre és magnífic, perquè està escrit de meravella, descrit de meravella les muntanyes, i a més no és només neoruralista, com està de moda, sinó que hi ha una trama personal rica i que fa la lectura molt, molt, molt potent. Paolo Cognetti, Les vuit muntanyes. I tu què? Jo he anat més lluny que tu. Tu te'n vas a les muntanyes dels Alps, sí. I jo me'n vaig a les Moluques. Sí, passa. A les Moluques, aquest llibre. Senyor Jack Turner, nom d'explorador, Les espècies. Aquest senyor és un australià que decideix explicar-nos per què les espècies han marcat tota la història de la humanitat. Oi que no ho sabíem? Doncs ell ho demostra. Aquest llibre de Cantilado comença amb els grans viatges del segle XV i XVI. Colom, Vasco de Gama, Magallanes... Tots anaven a buscar espècies. I a partir d'aquí tira enrere fins als romans per tornar a avançar fins a l'actualitat, en el moment encara ja les espècies es fan a qualsevol lloc del món, més o menys tropical, i no té cap gràcia. Però descobrir que tota la pebre del món venia d'un sol punt, que tota la nou moscada venia d'un sol punt del món, d'una illa petita perduda al mig del no-res, i que viatjava per tot l'univers fins a arribar a Roma, i després als regnes del Renaixement, ho trobo fantàstic. I sí, Acantilado, un viatge pel món amb les espècies. Sis viatges són això. A veure quin trieu. Perquè tots no els podeu fer. O sí. O sí. Bon Sant Jordi. Bon Sant Jordi.